Ràdio 4. Informa't. Comencem. 17 ajuntaments del Bages i el Moianès han denunciat coaccions per part d'Agbar i de la Cambra de Concessionaris d'Infraestructures, Equipaments i Serveis Públics per voler gestionar l'aigua de manera pública. Natàlia, aquests municipis denuncien una ofensiva judicial. Exacte. Els municipis que gestionen l'aigua a través de l'empresa pública Aigües de Manresa se senten coaccionats. Els ajuntaments implicats van adquirir en el seu dia accions d'Aigües de Manresa, convertint així aquesta entitat en un mitjà propi. Un procediment de remunicipalització complex que les empreses privades ara posen en dubte. I aquest ha estat el motor per iniciar una ofensiva legal contra aquests municipis. Per començar, volem parlar amb l'Antoni Ventura, és el gerent d'Aigües de Manresa. Bon dia, senyor Ventura. Hola, molt bon dia. Aquesta és una qüestió complexa, delicada a la vegada, i volem començar pel principi. Aigües de Manresa gestiona el servei de l'aigua d'un total de 18 municipis. Per què es va crear Aigües de Manresa? Bé, Aigües de Manresa es va crear l'any 1982 com a municipalització de la Junta d'Aigües Potables de Manresa, que ja venia exercint des de la meitat del segle XIX, i en el seu moment inicial ja va començar a prestar servei tant a Manresa com a Sant Joan de Vilatorrada. En posterioritat, als anys 80 i 90, diversos municipis que tenien problemes d'aigua, tenien problemes d'abastament, van sol·licitar a Aigües de Manresa que els aportéssim solucions i d'aquesta manera es van anar incorporant paulatinament fins a arribar als 17 municipis actuals. La Cambra de Concessionaris d'Infraestructures, Equipaments i Serveis Públics i també Agbar diuen que Aigües de Manresa gestiona l'aigua dels municipis sense cap procediment de licitació pública. Això és així? Es necessita aquesta licitació? No, de fet no cal licitació pública perquè Aigües de Manresa és el mitjà propi de tots aquests ajuntaments. Nosaltres som el servei municipal d'aigua de cadascun dels ajuntaments, però com que cadascun d'ells, sobretot els més petits, no poden permetre's tenir una estructura pròpia, el que fan és comparteixen l'estructura comuna als 17 ajuntaments. D'aquesta manera Aigües de Manresa presta el servei de forma mancomunada a tots els ajuntaments i d'aquesta manera poden tenir un laboratori, poden tenir una oficina tècnica, poden tenir tota una sèrie de tècnics i de coneixement que individualment cadascun d'ells no podria tenir. Com valoren, doncs, el fet que Agbar porti Aigües de Manresa a judici? Bé, la veritat és que va ser una mica sorpresa perquè va ser una presentació massiva de tots els ajuntaments, en alguns casos per duplicat. Per una banda era Aigües de Barcelona, per l'altra banda era aquesta càmera, i la veritat és que ens va sorprendre perquè en realitat hi veiem poc recorregut jurídic. Jo crec que l'explicació està en que estem en un moment d'un canvi de paradigma i els canvis de paradigma necessiten una mica de temps per assumir-los. Als anys 60 i als anys 70, segurament empreses com Sorea o l'antiga Saur eren útils en moments en què els ajuntaments no tenien prou mitjans o prou recursos per gestionar unes xarxes d'aigua que estaven creixent per l'arribada de població i, per tant, aquestes empreses oferien finançament i oferien servei a canvi de concessions a llarg termini, a 20 o 25 anys. D'aquesta manera, els ajuntaments van aconseguir poder finançar infraestructures i poder donar un servei de qualitat, però a canvi de dimitir una miqueta amb la governança del servei de l'aigua. Avui en dia aquest paradigma ha canviat, els ajuntaments reclamen recuperar la governança i jo penso que el sector privat s'ha d'adaptar a aquest nou paradigma. Senyor Ventura, si diu que veu poc recorregut jurídic en aquestes demandes, per què se senten coaccionats? Bé, ens sentim coaccionats perquè, malgrat que hi veiem poc recorregut jurídic, ens obliga a contestar tots aquests recursos, ens obliga a esmerçar recursos i temps i pagar advocats perquè responguin a tots aquests recursos. I, per tant, i la manera de presentar-ho de forma massiva a tots 17 ajuntaments en un parell de mesos és una mena de coacció. Què és el que creu que porta a l'empresa o a una empresa a judicialitzar la seva gestió de l'aigua pública? Bé, una mica és el que deia jo abans, a la incapacitat d'adaptar-se a un nou paradigma que està sortint
que molts ajuntaments estan demanant recuperar el control, recuperar la governança, ser capaços de planificar totes les inversions, cosa que fins ara moltes d'aquestes activitats estaven en mans de les empreses privades i avui en dia els municipis ho volen recuperar. Per als municipis, què representa de cop i volta trobar-se aquest procés judicial a sobre de la taula? Tenen els recursos suficients per dedicar-s'hi? Doncs moltes vegades no tenen els recursos suficients o els propis secretaris dels ajuntaments han d'invertir temps per contestar aquests recursos i, per tant, suposa una disrupció en les seves activitats actuals. Alguns municipis fins i tot asseguren que les pressions han estat polítiques. Això s'ho han trobat? Vostès també? No, això no podem afirmar que siguin pressions polítiques. De moment ha sigut a nivell jurídic. Per què creu que la gestió de l'aigua ha de ser pública? Doncs pel que deia jo abans, l'aigua és un servei essencial, un servei que ha d'estar en mans públiques perquè des del poder públic s'ha de ser capaç de tenir la governança, de prioritzar les actuacions, de veure cap on s'han de dirigir i aquesta planificació i aquesta priorització d'actuacions no pot quedar en mans privades, han d'estar en l'interès públic. Bon dia, senyor Ventura, però clar, el fet de que gairebé de manera sistemàtica hi hagi una judicialització de la gestió pública de l'aigua fa que molts municipis petits vegin amb recel el fet de poder començar un procés de remunicipalització, bàsicament per totes les conseqüències legals de temps, de recursos humans que això li pot implicar. La voluntat política, per tant, és essencial. Els ajuntaments petits no han de tenir por i han de començar, quan s'acabi la concessió, si així ho desitgen, amb la municipalització d'aquest servei. Vostès animarien, no animarien, ja que estan passant per tota aquesta situació? Bé, nosaltres no som ningú per animar els municipis, o que els ajuntaments tenen prou personalitat i capacitat de decisió per prendre en cada moment la decisió que consideren adequada. Si consideren que han de municipalitzar el servei i han de prendre les regnes del servei, doncs em sembla molt bé. Si prenen un altre tipus de decisió també ens semblarà bé. Nosaltres no entrem en aquesta discussió. Senyor Ventura, gerent d'Aigües de Manresa, Antoni Ventura, gràcies per ser a l'Avui Sortim. Moltes gràcies a vostès. Bon dia. Bon dia. El cas és que aquesta situació de judicialització de la gestió pública de l'aigua no és un cas aïllat, com bé dèiem. Entitats com, per exemple, l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública, l'AMAP, denuncien les complicacions i aquesta judicialització sistemàtica amb la que es troben els municipis que volen remunicipalitzar la gestió de l'aigua quan, per exemple, s'acaba la concessió amb l'empresa privada. Per exemple, de tota l'àrea metropolitana de Barcelona, només una gran ciutat, Terrassa, ha aconseguit recuperar la gestió pública de l'aigua i li ha costat un llarg periple de litigis judicials amb l'antiga empresa concessionària Mina, una empresa filial d'Agbar. Parlem d'Agbar perquè Agbar té una gran quota de mercat aquí a Catalunya. De fet, el 70% dels catalans, quan obrim l'aixeta, som abastits per empreses participades per aquesta gran multinacional. A tota Catalunya, més de 150 municipis volen intentar, segons aquesta entitat AMAP, començar el procés de remunicipalització, però ja avisen que el camí que han de recórrer no serà gens fàcil. Ho ha investigat la Natàlia Sánchez. A Catalunya hi ha prop de 500 municipis que gestionen públicament l'aigua i 400 que ho gestionen via una empresa privada, però el 80% de la població catalana, quan obre l'aixeta, rep aigua d'operadors privats, ja que la gestió privada de l'aigua té una gran implantació a les grans ciutats catalanes. Catalunya es manté, no?, com una mena de reducte del passat, d'unes coses que es feien abans, no?, que venen de la dècada dels 80, com va haver aquella onada liberalitzadora a nivell de tot el planeta, i on el que estava en boga era treure sobre els serveis públics, externalitzar-los. Lluís Besteiro, coordinador de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública. Que tot i així, com et deia, s'està revertint, no? Els darrers 10 anys, més de 20 municipis han remunicipalitzat l'aigua i en aquest període 300.000 persones a Catalunya han passat a rebre l'aigua d'operadors privats a rebre-la d'operadors públics. En els darrers anys, una vintena de localitats, com per exemple Terrassa, Hortons, Montornès del Vallès, Vilalba Sasserra, Foixà o Arenys de Munt, han municipalitzat la gestió de l'aigua.
En molts casos, aquest procés per remunicipalitzar el servei ha anat acompanyat d'un procés judicial entre les empreses privades i els consistoris. La gestió privada comporta una maximització dels beneficis que al final repercuteix en que els preus són més cars. De fet, a Barcelona i en tota Catalunya el preu de la gestió privada és més alt que el preu de la gestió pública, no? Míriam Planes, portaveu d'Aigua és Vida i del Moviment per l'Aigua Pública i Democràtica. Aleshores, molts municipis estan veient que quan s'acaben els seus contractes és una oportunitat per poder recuperar el servei, tiren endavant un procés democràtic com és que un ple decideixi recuperar el servei i l'única opció que els queda a l'empresa és dur aquesta decisió democràtica als tribunals per mirar d'aturar-ho. Està havent una fortíssima judicialització. No? Nosaltres tenim comptabilitzats casos que afecten a 47 municipis des del 2019. Només el darrer, en 2021, 38 municipis afectats. Llavors, és una ofensiva en tot arreu i a tot el territori. Fins i tot, Agbar està denunciant municipis que sempre han fet gestió pública i que ara simplement el que han fet és associar-se amb altres municipis. Què és el que porta les empreses privades a judicialitzar la gestió de l'aigua? La resistència de les grans companyies, concretament d'Agbar, a deixar el sector o deixar un municipi, no?, de prestar l'aigua a un municipi, no ve donat perquè els sap greu deixar de donar aigua i donar aquest servei bàsic, dret humà, bla, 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 sinó perquè ells perden dividends. Aquest és el motiu exclusiu pels quals Aigües de Barcelona, Agbar, està fent aquesta ofensiva per mantenir la gestió del servei. El que volen fer és intimidar, obrir processos judicials llarguíssims perquè els municipis que vulguin fer aquesta passa sàpiguen que s'enfronten a anys i anys en els tribunals. I això és uns costos en temps, en personal. Has de pensar que són ajuntaments, molts d'ells molt petits, que no tenen recursos, serveis jurídics propis, vull dir que els suposa una despesa i la voluntat política ha de ser molt ferma per fer front a això. Llavors hi ha un clar efecte intimidador, coaccionador, perquè els municipis sàpiguin que assumir el servei de l'aigua des de la perspectiva pública no és només un esforç de recursos humans o tècnic, sinó que serà sobretot un esforç jurídic. És una estratègia que imprimeix por als ajuntaments, no? Perquè en el cas d'ajuntaments petits doncs no tenen les capacitats ni els recursos jurídics per enfrontar-se a processos que són llargs i que estan enfront a una empresa transnacional, que hem de recordar que no és catalana, sinó que és multinacional, opera en molts països i que té una concentració de poder econòmic que fa que pugui dur a terme aquests processos judicials sense desgastar-se. En canvi, pels ajuntaments, això suposa un desgast. Bueno, ells el que estan posant és pal a les rodes. Lluïsa Melgares, regidora de Mobilitat, Trànsit i Transports, Neteja i Residus, Habitatge i Rehabilitació, Aigua i Habitatge Social de l'Ajuntament de Terrassa. Però és principalment és aviso navegantes. O sigui, potser que ara estiguin fent judicis contra un ajuntament que vol donar aquest pas, ¿vale? Però l'Ajuntament aquest es defendrà. Però potser el municipi del costat que està pensant, mira, a mi se m'acaba la concessió, jo vull anar cap aquí, doncs bueno, ojo, que després te cauran tots els processos del món. Quins són els arguments jurídics que fan servir les empreses privades per iniciar aquests litigis? Com que la norma no és clara, doncs hi ha diversos forats per on judicialitzar aquest procés. Josep Rovira, advocat especialista en dret públic. T'explico alguns. Primer, si jo gestiono un servei de manera indirecta, jo no he de justificar que és molt millor o més econòmicament o més financerament sostenible que prestar-ho d'una altra manera. En canvi, si el presto jo com a administració sí que ho he de demostrar. Aleshores, quan es fan els estudis econòmics per fer aquesta demostració, doncs bé, això es discuteix i es judicialitza. Doncs l'estudi no està ben fet, l'estudi no ho acaba de demostrar o no s'ha realitzat l'estudi. Una altra de les vies de judicialització és la prestació, per exemple, en règim de monopoli. Sí, això què vol dir? Mira, l'aigua és un servei que per naturalesa es presta de manera monopolística. Vol dir que qui et presta el servei no té competidor. Tu no pots sortir, tu com a usuària, sí, quan obres l'aixeta, sí, aquella aigua que t'arriba te la presta un operador, però tu no pots triar quin operador vols a l'hora d'obrir l'aixeta. Doncs és el prestador que toca perquè ha guanyat la concessió o l'Ajuntament. Per tant,
és una prestació de manera natural que és monopolística. I la llei diu que per prestar el servei de manera monopolística has de seguir un procediment molt farragós i molt burocràtic. Sí? La majoria de corporacions no segueixen ni han seguit mai aquest procediment, i això també es judicialitza. La pregunta que ens podríem fer en veu alta és, bueno, però quan l'operador privat presta aquest servei i ha seguit el procediment aquest tan farragós i tan burocràtic per fer-ho, no ho ha seguit. No conec cap operador privat a Catalunya que hagi seguit el procediment. Per tant, podria ser impugnable també podria ser impugnable, però l'inversa no succeeix. Terrassa és la ciutat més gran de Catalunya que ha municipalitzat la gestió de l'aigua i la segona de tot l'estat espanyol després de Valladolid. Va ser l'any 2016 quan es va acabar la concessió amb Mina, una empresa privada filial del grup Agbar, quan l'Ajuntament va prendre la decisió de remunicipalitzar el servei. Quan prenem aquesta decisió comencen a haver molta oposició per part de la concessionària i de les empreses que hi ha a darrere. Ja ho sabem que algunes són multinacionals i, clar, la seva forma d'oposar-se és a través de les decisions que democràticament pren un ple. Ells el que feien és fer recursos a qualsevol decisió. Va arribar un moment que havien interposat 12 judicis contenciosos per les nostres decisions. En l'actualitat, que ja ha passat el temps, alguns els hem guanyat, altres parcialment. En vigor ara ja dels 12 contenciosos queden 6. Què passa? Que la seva forma de lluitar, a part d'altres, perquè les pressions, ja saps tu, que no només són judicials, moltes vegades són reals a la vida. Jo te puc dir que va ser una època que jo recordo, que va ser molt complicada, tan complicada que amb molts més, com et diria jo, motius. En aquella època l'alcalde deixa l'alcaldia i els regidors anem a darrere d'ell. Has de tenir una cosa, es necessita valentia política, perquè el que et ve a sobre és complicat. Després d'un llarg procés legal que encara continua, el consistori va crear Taigua, l'empresa pública que a dia d'avui i des del 2018 gestiona l'aigua a la ciutat de Terrassa. Un pas que pot ser l'exemple a seguir de moltes grans ciutats catalanes. En els propers anys crec que en els propers 5 anys s'acaben més de 150 concessions de municipis. Per tant, hi ha 150 municipis que poden remunicipalitzar i cal recordar, perquè és que no és obvi, que privatitzar es pot fer qualsevol dia de l'any. Qualsevol dia de l'any un govern, un municipi pot decidir que privatitza l'aigua, però remunicipalitzar només ho pots fer el dia que se t'acaba la concessió. És important que a poc anem caminant cap a aquesta recuperació de la sobirania de l'aigua perquè és el que ens permetrà adaptar-nos a aquest escenari d'emergència climàtica que estem visquent i poder garantir prou aigua per als ecosistemes i per les persones sense que malmetem el servei ni estiguem fent beneficis amb alguna cosa que és essencial per la vida. Davant d'aquest escenari de judicialització sistemàtica per impedir la remunicipalització, la voluntat política i el paper de la justícia són claus. Però la imparcialitat d'aquesta queda en entredit quan coneixem que un seguit de jutges van participar entre 2012 i 2014 a uns cursos de formació sobre el dret a l'aigua patrocinats per Agbar, uns cursos que es van fer en hotels de 5 estrelles de tota la geografia espanyola. L'Àlex Font és corresponsal econòmic del diari Ara i el periodista que va investigar la relació d'aquests cursos i els jutges que van dictar sentències a favor d'Agbar. Àlex Font, bon dia. Hola, bon dia. Quan vas començar a investigar aquests cursos d'Agbar i per què? Bé, això comença quan hi va haver la famosa sentència. Bueno, famosa tampoc tant perquè és una cosa que a vegades és tan tècnica que no és una cosa que se'n parli al carrer. Però ara que estàveu parlant de tots els casos de Terrassa, per exemple, o el cas que ara hi ha de Manresa, hi va haver a Barcelona un concurs que va ser, una adjudicació que va ser impugnada, que es va fer sense concurs. I això es va fer en el mandat de Xavier Trias a l'Ajuntament de Barcelona. Llavors, la primera sentència del TCJ va ser donar la raó als qui deien que això s'havia d'anul·lar, que aquest concurs no era vàlid, i tothom donava per fet que el Suprem diria el mateix, el TCJ, però no va ser així. I va haver una gran sorpresa quan el Suprem va revocar la primera sentència i va donar la raó a Agbar, que ha pogut mantenir, per tant, la concessió. Llavors, arran d'això,
la mateixa alcaldessa de Barcelona va dir que hi havia jutges que havien estat pagats per Agbar, o no me'n recordo exactament les paraules que va fer servir, però alguna cosa semblant. I llavors, doncs, aquí és com va començar tot. Vaig començar a buscar informació fins que vaig trobar això que explicàveu. I trobes que el 2012 comencen aquests cursos per magistrats, contemplats en un conveni de formació entre l'empresa Agbar i el Consell General del Poder Judicial. De què eren els cursos i en quines condicions es donaven? Eren cursos sobre el dret de l'aigua, que com hem estat sentint ara els últims minuts, doncs és un tema que és complex, no és senzill, i aquest era una mica el context que es va utilitzar per justificar que una fundació vinculada a una empresa privada doncs, donés cursos de formació en els jutges. El tema és que els cursos es van fer a Barcelona el primer, a Granada el segon, a les Illes Canàries el tercer, i n'hi va haver un quart que també es va fer a Barcelona. I assistien jutges que no eren de Barcelona, de Granada, de les Canàries, o sigui, potser n'hi havia algun que sí que era allà, però assistien jutges, diguem que era de diferents procedències. Per tant, implica un viatge, uns hotels... Un allotjament, efectivament, sí. Això, el cas que és més espectacular potser és el de les Canàries, que no me'n recordo com es deia l'hotel, però era un hotel de 5 estrelles, amb piscines, al costat de la platja... Hotel Melià Tamarindos, fantàstic. Efectivament, aquest era l'hotel. I Àlex, no hi tenien cap sospita els jutges quan rebien les invitacions a aquests cursos? No ho sé, perquè amb això la justícia està molt tancada en banda. L'única informació que van acceptar entregar-me, que no és poca, però és el conveni que es va signar inicialment entre la Fundació i el Consell General del Poder Judicial, i quin era el contingut dels cursos. I com que hi ha el contingut, doncs es pot veure quins eren els jutges que participaven com a ponents. El que passa és que el que no volen explicar, i tot i que jo hi vaig recórrer, doncs s'hi van negar, era explicar no només qui hi havia de ponent, sinó també qui hi havia de participant. Clar. Que depèn de l'any, o depèn del curs, doncs un any van ser 18, l'altre crec que eren 19, i aquest de les Canàries van ser 25, si no m'equivoco. I clar, aquí el tema, que ells argumenten, és que això és una informació que no està emparada pel dret a la transparència, ni el dret a la informació que tenen els mitjans, sinó que preval el dret a la intimitat. Clar, no sabem quins jutges assistien a aquests cursos, sí que coneixem els ponents, i sabem si algun d'aquests jutges després ha participat en alguna sentència on estava Agbar implicada, tal com denunciava Ada Colau? Sí, de fet, com a ponent va participar en un d'aquests cursos un jutge que es diu Rafael Fernández Valverde, que alhora va ser el que va redactar una d'aquestes sentències del Suprem que van revocar les que havia dictat anteriorment el TSJC. Sabem si els ponents cobraven aquests cursos? No ho sabem. No sabem si hi havia regals, sabem que les despeses estaven pagades, això sí. Per tant, no sé fins a quin punt es pot considerar regal o no, però no sabem si hi havia algun import addicional pel fet de parlar en aquestes xerrades. I aquest magistrat que va participar com a ponent en aquestes jornades auspiciades per Agbar, després va participar a la sentència favorable a Agbar. Efectivament. Això és un fet. Sí. És il·legal, això? Ho saps, Àlex? Jo ho desconec. A mi, com a mínim, em sembla lleig i, per tant, qüestionable èticament. De lleis en sé poc i, per tant, no m'atreveixo a dir si això és legal o no. En aquests cursos no només hi participaven jutges, oi? També hi hem trobat figures importants de l'empresa, del món de l'empresa, del món de la política... Sí, doncs jo què sé, per exemple, en el primer curs que es va fer a Barcelona hi va participar el que llavors era l'alcalde de Barcelona, justament, Xavier Trias, que diria que poc després o poc abans, ara no recordo la data exacta... 5 mesos després. L'acte inaugural va ser el juny i el novembre... Exacte. Es va adjudicar a Agbar aquest concurs. Sí, això és així. Crida l'atenció, no?, aquesta relació. Sí, també és veritat.
a veure, crida molt l'atenció i un cop més a mi em sembla lleig i com a mínim que se n'ha de parlar, però també és veritat que moltes empreses conviden a polítics a actes, no sé. El que passa és que si hi ha una causa-efecte, no m'atreviria a dir-ho, però sí que hi ha coses que jo crec que s'haurien de cuidar més com a mínim, i aquesta és una d'elles. Àlex, t'he de preguntar, Agbar, suposo que devies voler posar-t'hi en contacte, en algun moment ho vas aconseguir? Sí, però no van voler fer cap valoració. Mira, encara has tingut sort, perquè nosaltres hem intentat per tots els mitjans posar-nos en contacte amb Agbar i ni ens han respost. Els hem convidat per totes les vies possibles a participar i no ha estat possible que ho fessin. Amb tu tampoc van voler, no? No. Hi vaig parlar, però la resposta va ser que no volien fer cap valoració. Doncs jo t'agraeixo moltíssim que hagis estat aquí a l'Avui Sortim explicant-nos la teva investigació. Enhorabona, Àlex. Gràcies. A tu, bon dia. Adéu-siau. Jo, Ràdio 4. Cada setmana a l'altre...